Així com la naturalesa està governada per l'ordre i la vida es desenvolupa mitjançant els seus ritmes anuals, mensuals, setmanals i diaris, el teu cos i les seves funcions està perfectament correlacionat amb la rotació diària de la Terra al voltant del Sol. En el teu interior hi ha un rellotge biològic que t'ajuda a anticipar els canvis i adaptar-se al ritme regulat, dia-nit, creant la base per un funcionament òptim. D'altra banda, el teu benestar perilla quan intervenen brutalment factors externs que no es correlacionen amb aquest rellotge biològic. Per exemple, quan menges durant les hores de son, o treballes de nit, o quan et saltes als horaris regulars, no estàs hormonalment preparat i l'activitat dels gens que regulen el rellotge metabòlic queda suprimida. Com a conseqüència, agafes pes, et puja la tensió arterial, amplificant l'estrès en un cercle viciós que et predisposa el cos per la inflamació, malalties cardiovasculars i càncer. Què és el que determina exactament el ritme diari? En primer lloc, la glàndula pineal situada al centre del cervell produeix una hormona anomenada melatonina, estimulada per la foscor i inhibida per la llum, gairebé absent durant el dia. La melatonina es produeix a partir de les 21 hores, abans de l'inici de la son, preparant-te per la nit. En sentit contrari, el cortisol de l'hormona de l'estrès és produït per les glàndules suprarrenals, sota el control d'una altra unitat del teu cervell responsable del rellotge biològic, l'hipotàlam. La síntesi del cortisol segueix el mateix ritme diari, com a molt tard entre les 6-8 del matí, abans de despertar-te, just quan més energia necessites per al començament de les activitats del dia. Manté la tensió dels teus vasos sanguinis i augmenta el nivell de glucosa, que serà el carburant, per arrencar cada dia. Després, el cortisol pateix una disminució al llarg del dia, arribant a ser indetectable durant la nit en les primeres hores de son, per reprendre el cicle interior i arribar de nou al pic matinal de l'endemà. Petits episodis de cortisol extra sorgeixen durant el dia sent necessaris quan mengem o en els moments que hem de realitzar un esforç. D'aquesta manera, amb una precisió exacta, el teu rellotge intern adapta la teva fisiologia a les diferents fases del dia, regulant les funcions essencials, el metabolisme i la temperatura corporal, els nivells hormonals, el somni i fins i tot el teu comportament.